Hola, bona tarda. Bé, avui estem aquí a Andorra. La idea era fer aquest matí uns llacs, però ens ha plogut, així és que hem estat passejant per la ciutat i res, ara que ha despejat una miqueta el dia, doncs hem vingut a Encamp per fer els llacs d'Engolasters. Anem a començar el camí, són 3 hores, ens han dit, caminant, i després la volta pel llac, que són 45 minuts. Així és que anem, que tenim un tros per davant. Vinga, va, comencem! Estem fent el recorregut fins al llac i pel camí ens estem trobant rius amb salts d'aigua. La veritat és que són una passada. Aquest és el riu de la Molina. I res, anem a continuar, que encara tenim un bon tros per davant. Vinga, fins ara! Al llac d'Engolasters, super xulo, la veritat és que és molt maco, és molt xulo, molt guai, el cel ens acompanya, amb la qual molt bé. Aquí tenim la presa davant meu, que ara anirem a veure, i des d'allà farem fotos del llac, que es veu tot el llac sencer, i és espectacular. Hi ha peixos, hi ha pescadors, he vist un peix saltar, però no n'hem pogut fer la foto. Però bueno, la veritat és que això és la Polaroid que està pitant, que s'està apagant sola. I res, així és que res, anem a gaudir del paisatge i després prendrem alguna coseta que tenim set. Apa, fins ara! Bé, estem aquí en el camí, anem de tornada cap al cotxe i com podeu veure sobre meu hi ha una taulada de ferro, perquè aquí hi ha molts desprendiments. Podreu veure que hi ha pedres caigudes i han tingut que posar això pels desprendiments que hi ha. Ara anirem a entrar al túnel, que és de 45 metres, i és molt divertit i molt xulo. Així és que, vinga, fins ara! Com és la ruta, una ruta super xula, super fàcil, genial, el llac és una meravella i la veritat és que és molt xulo. Pots donar una volta al llac, pel circuit del mig o per la vora del llac i res, espectacular. Ens hem fet un cafetó i apa, ja està, ja hem acabat. Així és que ara agafem el cotxe i anem cap a casa. Bye bye, fins al proper Ruta!